Amb la declaració de l'estat d'alarma, el passat mes de març es va iniciar el servei de repartiment a domicili de la plaça Mercat d'Olot. Mig any després, el servei ha registrat més de mig miler d'usuaris que han volgut seguir gaudint dels productes de la plaça. Més enllà de la ciutat, els enviaments s'han pogut realitzar a bona part de la Garrotxa, en punts com Castellfollit, Les Planes, la Vall de Bianya o Oix. Les seves compres han ajudat a mantenir el servei dels placers. Aquests tres mesos, si no hagués fet aquest servei a domicili, pensa que doncs, ha estat el 60-70% el servei a domicili i ens ha ajudat molt doncs, aguantar aquests tres mesos doncs, que hem pogut mantenir doncs, el client i el nostre client doncs, ha pogut disfrutar del producte fresc i menjar bé, no?, al final. Ara el repartiment representa un percentatge menor de facturació respecte a les vendes habituals del mercat, però el servei ha estat satisfactori, per tant es mantindrà els divendres. Es quedarà perquè doncs, poder donar aquest servei a la gent doncs, que pugui comprar al mercat i que no s'hagi de moure de casa, doncs, per nosaltres això és molt, molt important. Així, mentre alguns clients ja han recuperat l'hàbit d'anar a la plaça, d'altres podran mantenir la comoditat de rebre el producte fresc a casa.